Namasté, benvingut a la pràctica de ioga d'avui. Una pràctica enfocada en tota la tensió cervical i a la cintura escapular, sobretot si passes el dia asseguda davant d'una pantalla d'ordinador o tota l'estona amb la mateixa postura rígida i acumulant molta tensió. És una pràctica que et vindrà molt i molt bé. Jo soc Laida, soc professora de ioga especialitzada en ioga terapèutic. Qualsevol dubte que tinguis de la pràctica ens ho pots escriure aquí als comentaris del vídeo i intentarem ajudar-te en tot el que tu necessitis. Comences, pots seure com sempre. Jo sempre dono l'opció de seure sobre el bloc per elevar una miqueta més la teva pelvis i que la cintura et quedi una mica més oberta i una postura més còmoda, que no et quedi la columna arrodonida. Si tu sents que al terra mantens la mateixa alineació a la columna i la mateixa obertura a la pelvis, pots mantenir-te al terra. Si no tens bloc, pots utilitzar mantes. A la pràctica d'avui també utilitzarem mantes. Pots utilitzar mantes, un parell, una, si són gruixudes també per ficar sota el gluti, o un coixí. Un coixí també pot funcionar perfecte. Comences allargant la teva columna, l'estires, el que diem sempre, com si tinguessis un fil, des del sacre fins al cap, que et van estirant cap al sostre. Tanques els ulls i mira de relaxar tant com puguis les espatlles, les mans, la musculatura facial. Queda't aquí respirant. Vas inhalant i exhalant pel nas. I posa un moment d'atenció a tota aquesta zona de la cervical, cintura escapular, la zona que estàs a punt de començar a treballar per alliberar tota la tensió acumulada. I recorda que quan treballes aquestes postures, quan hi ha molta tensió, dona-li temps al teu cos, respecta el moviment, no forcis, no et comparis, fas el teu camí, tu coneixes el teu cos, vas adaptant postures mica en mica segons la tensió que tinguis avui. Deixes les dues mans juntes al centre del pit i abans de començar la teva pràctica, agraeix-te estar aquí, a punt d'alliberar tota la tensió que no vols amb tu, que necessites que disminueixi. Frega les mans i col·loca les teves mans darrere de les espatlles, damunt les espatlles, més amunt, al coll, on tu necessitis, on sents que hi ha més tensió. Relaxa els teus braços, vas obrint els ulls i directament entrellaces els dits de les teves mans i col·loques les mans darrere del cap, una mica més amunt de la cervical. Relaxa bé les espatlles, no treballis amb les espatlles aquí dalt, treu tensió i a l'inhalar treus el pit enfora, obres una miqueta els colzes i eleves la barbeta amunt. A l'exhalar vas arrodonint la columna, tanques els colzes, baixa la barbeta al pit, mires el teu melic i tanca tot el que puguis. Inhala, obre, estira, eleva la barbeta, exhala, vas arrodonint. Inhala, exhala, tanca. Recorda, les espatlles no pugen. Última, inhala. Profunditza aquí, treu el pit enfora, exhala, arrodoneix. Inhala, torna la mirada recta endavant, tornes a alinear la teva columna, desfàs l'entrellaçat de mans i col·loques la teva mà dreta per sobre del cap agafant l'orella esquerra, com si abracessis el cap. Inclina una miqueta el teu coll i apropes l'orella dreta a l'espatlla dreta. El mateix, no pugis. L'espatlla dreta treu la tensió. I la teva mà esquerra es mantindrà damunt de la cama dreta. Fas una miqueta de rotació al tronc. Acompanya la barbeta al pit i et mantens aquí. Recorda que la respiració és pel nas. Posa atenció a tot el que es va estirant. Sent com l'exhalació et permet relaxar la musculatura. Inhala, torna al centre, cuidado al tornar, relaxa els braços i canvia al costat. La mà esquerra agafa l'orella dreta, inclina una mica el coll i la mà dreta damunt la cama esquerra. Baixa la barbeta cap al pit i la mà que et queda sobre del cap no està fent força, simplement acompanya la postura. La columna alineada, recta.
Les inhalacions pel nas, les exhalacions també. Mira d'allargar-les. Inhales i tornes a poc al centre, relaxa els teus braços. Ara tornes a entrellaçar les mans, les plantes de les mans les enfoques cap enfora, vas arrodonint la columna, el mateix, no pujant espatlles, estira a poc els braços, arrodoneix el tronc, baixa la barbeta al pit i estires aquí un momentet. Recull lleugerament el melic endins. Sent com s'estira tota la zona que té tensió. Inhales, mira recte endavant, alinea la teva columna, relaxa les teves mans i ara ja pots començar a retirar el bloc, no el necessites per ara, i vas a buscar una postura a 4 punts de suport al terra. Recordeu aquí que l'obertura de les mans és l'obertura de les espatlles, l'obertura dels genolls és la de la pelvis. Inhala, arqueja la teva columna, coxis i barbeta busquen anar cap amunt, cap al sostre. Exhales, arrodoneix tot el tronc. Fas el moviment de gat-vaca. Inhales, arqueja. Intenta't moure el ritme de la teva respiració, sense presses. Exhala, arrodoneix, recollint abdomen, estira bé els teus braços, eleva omòplats. 3 últimes, al teu ritme. Dues més. Tot el que dura la inhalació dura el moviment i tot el que dura l'exhalació també. Vas arrodonint, recollint abdomen, estira braços, no flexionis els colzes. Fes una última. Inhala. Obre. Exhala, vas arrodonint, mira del teu melic. Inhala, torna al teu centre i ara vas a Balasana. Relaxes els peus, baixes el gluti i els talons, pots separar una miqueta els genolls o deixar-los junts. I emporta't els braços enrere i aquí podries col·locar el cap directament al terra o teniu la manta o el bloc per fer-vos una miqueta de coixinet si teniu molta tensió cervical. Mantens aquí 3 respiracions. Amb la pròxima inhalació, col·loca les mans a prop de les cames i ajuda't a anar pujant a poc el teu tronc. Un cop estiris la columna, mires recte endavant i la manta la podeu deixar ara amb una miqueta menys de gruix a la cama dreta, trepitges amb el genoll dret i col·loques el peu esquerre endavant. Mira d'avançar una miqueta el peu, que el genoll et quedi en línia amb el turmell i els dits del peu dret els podeu deixar relaxats o plantats al terra. Plantats al terra sempre et donaran una mica més d'estabilitat. Anem a tornar a ficar atenció a tota la zona del pit, anem a buscar una miqueta d'obertura, moviment obert i moviment tancat, per donar-li tot aquest moviment a la cintura escapular. Separa les teves mans, els colzes miren enrere, no estan enganxats al cos i les plantes de les mans miren endavant. Aquí comences a treure el pit enfora, agafes aire, inhala, tira els colzes enrere, que hi hagi moviment al pit i estires una miqueta la barbeta amunt. I a l'exhalar, arrodoneix una mica la teva columna, estires els braços endavant, arrodoneix tronc, barbeta al pit, les plantes de les mans s'acaben mirant. Les cames no les moguis. Inhala, només mous el tronc, obre el pit, arqueja una mica la columna, exhala, arrodoneix, barbeta al pit, estira bé els braços. 2. Inhala. Exhala, arrodoneix. 3. Obre, inhala. Exhala, tanques, arrodoneix la columna. 4. Fixa't que les cames no se'n mouen. Inhala, obre. Exhala, tanca. Última, inhales, obre. Exhala, ves arrodonint, estira. Inhala, torna a obrir. I ara des d'aquí les mans les deixes caure, t'agafes amb les mans als teus colzes i ara sí, avança una miqueta el peu dret, baixes la pelvis avall, obres el pit, intenta que el pit enfoqui el sostre, cuidado aquí la lumbar, relaxa les espatlles, mires a la teva diagonal amunt o recte endavant. Recorda que estàs intentant no afegir tensió a la cervical, per tant, si sents que mirant amunt
se't carrega molt, mira recte al centre. També ens interessa anar guanyant força a tota aquesta zona. Per tant, si vas bé, mires una miqueta més amunt, que vagis treballant també la musculatura de la zona cervical. Una respiració més. I amb la pròxima inhalació, alínies la cervical, eleves el gluti cap amunt, estires la cama esquerra aixecant els dits del peu esquerre, allarga la columna agafant aire i baixes el pit endavant com si et anessis a plegar cap a la teva cama esquerra. Controla el teu equilibri. Pit obert, mantens un, busca un punt fix que t'ajudi a mantenir estabilitat. 2, inhala, tornes, eleva el tronc amunt, un cop recte al centre, flexiones la cama esquerra i fas una petita passa enrere per tornar a alinear el genoll. Ara aquí obres la cintura cap al costat dret, separes els teus braços amb creu, mira els dits de la mà esquerra, inhala, i a l'exhalar baixa l'avantbraç esquerre damunt la cuixa esquerra i el braç dret el passes en diagonal per sobre del cap, fent una diagonal amb tot el teu tronc. Si aquí vols una miqueta més, la mà esquerra la pots baixar al terra. Mira recte endavant o els dits de la mà dreta. 1, 2, 3. Inhala, torna al centre, rodes els teus braços. Ara la teva mà dreta es flexiona i deixes la mà a la teva lumbar i puges. La planta de la mà esquerra amunt al sostre, eleves el braç esquerre cap amunt. Pit obert, relaxa bé les espatlles. 3 respiracions només. 1, 2, els dits del peu dret els podeu deixar plantats o relaxats, Inhala, roda braços, tornes al centre, baixes les mans al terra i el peu esquerre te l'emportes enrere. Separes la manta un momentet i tornes a baixar un moment a Balasana, postura del nen, descansa. 3 respiracions. I tornem. Inhala, recupera la postura. Ara treballem les mateixes postures amb la cama dreta. Torna a tancar els genolls. Si necessites la teva manta, la col·loques ara al genoll esquerre, si no, sense la manta. Peu dret endavant, mira d'avançar-lo una mica, aixeques el teu tronc amunt i alinies el genoll amb el turmell. Les mans flexionades, que els colzes mirin cap a terra, deixa el teu pit obert, tira els colzes enrere, agafes aire, inhala, eleva la barbeta amunt i a l'exhalar arrodoneix la columna, estires els braços, plantes de les mans es miren, barbeta al pit. Inhala, treu el pit en fora, mira endavant o al sostre, exhala, arrodoneix. Important, quan miris amunt, no deixis caure el cap enrere, Estàs controlant la musculatura cervical. Exhala, arrodoneix recollint melic endins. 2 últimes, inhala. Exhala, arrodoneix. Coordina tot el teu cos amb la respiració. Inhala. Exhala. Inhala, torna a obrir. Ara sí, baixem una miqueta la pelvis avançant el peu dret. Agafes les teves mans darrere de l'esquena agafant colzes o canells. Treu el pit en fora, baixa pelvis i et mantens. 1. Recorda que els omoplats volen ajuntar-se, les espatlles tiren enrere, no pugen amunt. 3. El cos actiu per mantenir equilibri. 2 més. Punt fix amb la mirada, tota l'atenció posada a un punt. Inhala, puja el gluti, estira la cama dreta, dits del peu dret miren el sostre en flex i baixes a poc amb el pit a buscar la cama. Intenta no arrodonir el tronc directament des del principi. Estires l'esquena i amb el pit ben obert vens a buscar la cama i busques aquí a poc el teu punt. Ves mirant cap als dits del peu dret, no arrodoneixis el tronc, no busquem que el front vagi a buscar la cama dreta. Busquem estirar l'isquiotibial i apropar el pit amb l'esquena alineada, amb el pit obert. Inhala, torna al centre, planta el peu dret, camina una petita passa al peu dret enrere, obre la teva pelvis, mous una miqueta el genoll esquerre, braços amb creu, mira la mà dreta, inhala, exhala, deixa caure l'avantbraç dret damunt la cuixa dreta, braç esquerre per sobre del cap, cuidado l'espatlla, pots baixar la mà a terra i adapta la teva mirada. Recorda que si mires amunt vas reforçant cervical, però si en el cas de tenir molta tensió ja saps, mira al terra.
Inhala, torna. Aquesta fem menys respiracions. Recorda que són 3 respiracions. Baixes l'avantbraç esquerre darrere, planta de la mà dreta amunt i estiro el braç cap al sostre fent una extensió a la columna. 1, 2, 3. Rodes els teus braços, baixes la mà dreta al terra, baixes l'esquerra. Fas una gran passa amb el peu dret enrere i ara en comptes d'anar balassant aquí, separes una miqueta els genolls, separes una mica les mans, baixes la teva pelvis avall i fas un petit chaturanga. Cap a terra, flexiona els colzes, apropa'ls a les costelles, a poc la baixada. Inhales, pit amunt, eleva la barbeta, mira el sostre. Exhales, tornes a pujar el gluti enrere i amunt al gos. Primer gos de la pràctica, deixa caure el cap, pots flexionar els teus genolls aquí, estirar bé l'esquena i a poc vas caminant les teves mans enrere i els peus una mica endavant per quedar-te més o menys al centre del mat. Arrodoneix vèrtebra a vèrtebra per pujar amb control, sense que s'acumuli tensió ni que et maregis. Mira recte al centre, em giro per no donar-vos al costat i que veieu bé la postura. Deixes els peus a l'obertura de la teva pelvis. Tot el pes el deixes a la cama dreta i col·loques el taló esquerre damunt del turmell dret. I de moment les teves mans al centre del pit. Si aquí vols treballar una miqueta més l'equilibri, puja el peu una miqueta més amunt a l'alçada entre el turmell i el genoll, no ben bé damunt del genoll. I si aquí encara vols una miqueta més, ajuda't amb la mà a pujar el peu a la cuixa dreta, intentes separar bé el genoll esquerre, no mirar endavant el genoll, mira cap al lateral, estires la columna i mantens la postura. Si vols una variant una miqueta diferent, col·loques les mans amb el chin mudra, mudra de la consciència, dit gros i índex juntets, la mà esquerra damunt de la cama esquerra i el braç dret s'estira amunt. Agafes aire aquí i a l'exhalar t'inclines lateralment cap a l'esquerra. Busca un punt fix que t'ajudi a mantenir estabilitat. Respira i, sobretot, no acumulis cap tensió al teu cos. Perdre l'equilibri és el més normal del món, no forcis el teu cos i l'equilibri es va guanyant a poc amb el temps, paciència, treballant bé els dits del peu, tota la planta del peu activa, posa molta atenció al que t'està donant suport des del terra. Una única planta del peu, una més. A l'inhalar, torna primer, si has fet aquesta variant de braços i el tronc, alinear la teva esquena, relaxa els braços, relaxa el peu esquerre i canvies al costat. Col·loques ara tot el pes a la cama esquerra, mou, si necessites la cama dreta, treus tensió, mou el turmell, tot el pes ara a la cama esquerra, separa bé els dits del peu i el peu dret. Les 3 variants que he donat, qualsevol que tu necessitis treballar avui. Taló el turmell, una miqueta més amunt o t'ajudes a pujar el peu a l'alçada de la cuixa. Separa el genoll, de moment parteix amb les mans al pit i si aquí sents que tens molta estabilitat i vols provar una variant diferent, chin mudra, mà dreta damunt la cama dreta, braç esquerre s'estira amunt, agafes aire i a l'exhalar busques inclinació lateral. Respira la postura, no facis apnea quan estàs amb equilibris. El teu cos està actiu, està fort. Inhala. Torna a poc al centre. Cuidado la tornada. Relaxa els teus braços. Baixes a poc el peu dret. Intenta sempre construir les postures igual que les construeixes. Mous el cos, tornes a separar els peus a l'alçada de la teva pelvis i tornem a agafar les mans darrere de l'esquena, t'agafes els colzes o els canells. I aquí, intenta no quedar arrodonida. Pit en fora. Avances una petita passa al peu endavant, peu dret, i el peu esquerre una petita passa enrere. Fixa't que el peu dret està mirant a la direcció de la màrfega, en vertical, i el peu esquerre està una miqueta a la diagonal, no està completament en horitzontal. Mira direcció a la dreta, però no ben bé et quedes tancant a la línia recta de la dreta. Obre una miqueta el peu, vinga, obres el pit, reculls l'abdomen, inhales aquí, estira la columna i a l'exhalar baixa el pit paral·lel al terra. Intentaràs mantenir l'esquena ben recta, ben alineada, les crestes ilíaques també, no tanquis el pit, obre'l i des d'aquí flexiona una miqueta el genoll dret, aixeques taló esquerre i elevo la cama esquerra amb cuidado cap amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
2. Inhala. Torna a elevar la columna amunt, peu esquerre al costat del dret, canvio el costat. Petita passa amb el peu dret enrere, no te'n vagis molt lluny amb el peu dret. Estiro la columna, agafo aire, exhala, pit paral·lel al terra, esquena alineada, començo a activar forecames, puc pujar directament sense flexionar el genoll esquerre, però si tinc tensió a l'articulació, microflexiono el genoll esquerre i estiro la cama dreta amunt, busco 3 respiracions a l'equilibri. Inhales. Torna a alinear la columna, el peu dret al costat de l'esquerra. Separes les mans, braços amunt, agafa aire, estira't cap al sostre, mira les mans si pots. Inhala aquí. Exhala, baixa les mans a buscar el terra, Uttanasana a la pinça, mira els teus genolls i deixa caure el cap, sent com s'estira tota la zona cervical. Pots flexionar els genolls, si és molt intens, fa els isquiotibials. Planta les teves mans al terra, fes petites passes enrere i tornes a aixecar el gluti amunt, Adho Mukha Svanasana al gos. Acompanya els genolls al terra, Balasana, postura del nen. Descansa els braços enrere i ja saps que pots col·locar el cap sota una manta, un bloc, un coixí. Tot el pes del cos cau. Col·loca les teves mans a prop de les cames, ajuda't amb els braços a pujar amunt i ara baixes el gluti al terra. Separes les cames endavant, podeu deixar la manta a prop, tira el gluti un palet endavant i per baixar al terra podeu fer-ho amb la força abdominal, molt control abdominal, recollint bé el melic endins, estirant o flexionant les cames i t'acompanyes vèrtebra a vèrtebra. Si aquí és molt intens, tant per la lumbar com per la força abdominal, ajuda't molt a poc amb els braços, sobretot mai et deixis caure de cop. Un cop estiguis ben estirada al terra, mantens el cap col·locat a baix, cervical estirada, flexiona els genolls i apropa els talons cap a tu. Les mans al costat del cos i a l'inhalar aixeca el gluti cap amunt. Obre el teu pit, col·loca bé els teus omoplats al terra. Si aquí vols una miqueta més, entrellaça les mans darrere de l'esquena, amaga les teves espatlles i mantens una miqueta més d'obertura. I si encara vols més, apropa els peus cap a les mans i eleves els teus talons. No moguis el coll per haver-te enganxada al pit. Respira. Estàs a punt d'acabar la teva pràctica. Intenta no baixar la pelvis. La variant que hagis escollit la mantens. I amb cuidado, acompanya els talons al terra, separes les mans, col·loca primer bé les teves espatlles, els teus omoplats i acompanyes vèrtebra a vèrtebra al terra. I un cop estiguis aquí, torna els teus genolls al pit, abraça les cames i et fas un petit balanceig a un costat i a l'altre. Abans de tancar la pràctica, anem a fer una miqueta d'estirament a les cames per la circulació. Pots col·locar un bloc o una manta aixecant el gluti i sota la teva lumbar. La manta pot estar doblegada o la pots deixar completament plana, el que tu et vagi millor. I estires les teves cames amunt. Els ditets en punta, braços relaxats, separa'ls una miqueta del cos, pots tancar els ulls aquí i mantindrem 7 respiracions.
Amb cuidado flexiona els genolls, baixes els teus peus, un primer peu, després l'altre al terra, aixeques la lumbar, la manta la pots separar i busques ara Shavasana, postura de relaxació final. Si aquí tinguéssiu molta tensió a la cervical, podeu col·locar també un coixí, una manta doblegada o en el cap o sota els genolls, podeu anar adaptant també la postura. Si no estàs còmode, estirada panxa amunt, pots estar de costat o fer la teva relaxació asseguda. Deixa caure tot el pes del cos i comença a posar atenció a tota la zona de les espatlles, escàpules, totes aquestes postures que hem estat treballant per alliberar tensió. Inhala i exhala pel nas. Ara fes una inhalació profunda pel nas i exhales fort per la boca. Acabes d'alliberar tota la tensió. Pots quedar-te aquí tota l'estona que el teu cos necessiti. Jo et deixo aquí. Quan surtis de la postura de Shavasana, fes un molt control, movent a poc el teu cos, quedant-te unes respiracions de costat i ajudant-te amb les mans a pujar cap amunt. Si estàs a Shavasana, queda't tota l'estona que necessitis. Jo em despedeixo aquí de la pràctica. Gràcies per acompanyar-me. Gràcies per fer-la. Qualsevol cosa ens ho comentes. Dóna les gràcies al teu cos per acompanyar-te. Fes aquesta pràctica tants cops com tu necessitis. Namasté.